Let's go. Bona nit i benvinguts al Persones F, un programa de reflexió, inspiració i reivindicació d'aquelles persones que treballen concretament per la nova economia, una economia feta per persones amb el factor F, que ens agrada dir aquí, persones felices, que formen, que fomenten, que fabriquen o que fins i tot filosofen. Així doncs, aquí al Persones F esporàdicament farem debats per tractar aquesta nova economia i l'orientació d'aquesta nova economia, i avui parlarem de l'economia social. I per això tenim la sort de comptar amb nosaltres amb en Xavier López, el director general d'Economia Social, Treball Autònom i Cooperativa. També tenim l'Àngel Puig, el director de la Fundació Unió de Cooperadors de Mataró, i la Mireia Riera, sòcia de la cooperativa Artijoc, també de Mataró. A més, coneixerem tota l'actualitat més innovadora i creativa a partir de les nostres microcàpsules. Tot això ara al Persones F. Comencem. Doncs, com us dèiem ara, aquest sumari, avui parlarem de l'economia social a partir d'un debat que farem en diferents blocs per aprofundir sobre aquest tema. Per això, com us deia, comptem amb nosaltres, amb en Xavier López, el director general d'Economia Social, Cooperativa i Treball Autònom de la Generalitat. Bona nit. Bona nit. També comptem amb nosaltres amb l'Àngel Puig, que és el director de la Fundació Unió de Cooperadors de Mataró. Bona nit. Bona nit. I amb la Mireia Riera, que és una sòcia i, per tant, forma part de la cooperativa Artijoc de Mataró. Bona nit, Mireia. Gràcies als tres per ser aquí. Primer començarem definint l'economia social. Fa unes setmanes vam tenir amb nosaltres en Joan Lluís Jornet, de la xarxa d'Economia Solidària, i ens va explicar, ens va fer una introducció amb aquest tema, i avui en aquest debat volem acabar d'aprofundir. Ens va explicar que eren aquelles empreses, aquelles entitats que situaven al centre la persona, que el més important era la persona. Vosaltres com definiu l'economia social? A veure, començarem per en Xavier. Molt bé, potser les definicions no són massa fàcils, però intentaria comentar que l'economia social està formada per empreses, que aquest seria el substantiu, i empreses d'economia social, i aquest seria l'adjectiu. Són empreses que fan compatible la seva dimensió empresarial imprescindible amb una dimensió social. Podem dir també que són entitats que no es basen en el capital com a principal element de decisió, sinó que, com comentaves abans, són les persones. I en aquest cas, per exemple, les cooperatives justament són societats de persones. I l'Àngel ho acabaria de definir? Bé, en aquest cas, dir que a part de cooperatives, que potser és el bloc més identificatiu en l'economia social, doncs també hi poden haver-hi societats laborals o fins i tot fundacions o associacions en les que treballen, part de la seva activitat és part econòmica i que per tant treballen en l'economia social. Per tant, és important tenir en compte el concepte, com comentava Xavier, que les persones és l'element fonamental, treballar pel bé comú, i que per tant és una economia basada en aquests principis. És a dir, que defuig una mica, sense oblidar-ho, que hi ha fenòmens que potser a vegades no tenen la persona com a element fonamental o principal i que es basen potser més en un fenomen més especulatiu i mirar més el capital i la rendibilitat de l'empresa com a tal. La rendibilitat s'ha de mirar en tota empresa, sigui d'economia o social o no, perquè si no el futur no tindria sentit, però cal tenir present aquesta diferenciació entre una cosa i l'altra. I la Mireia ens parlarà com a exemple directe d'una cooperativa, d'una empresa que es basa en l'economia social. Com ho definiries tu, Mireia? Definicions, no sé, l'únic que sé és que quan va ser el moment de crear Artijoc vam mirar les possibilitats
I com a dones, treballadores i mares, la forma que ens va semblar més d'acord al nostre pensament va ser les cooperatives, perquè dèiem, bueno, no som treballadors i prou, som persones amb tot el que porta una persona al darrere de càrregues familiars, vivències emocionals, tot, i creiem que si les coses es miren com a treballadors i com a jefes i com així, es perden un ampli camp de la persona humana que queda exclòs. Ara potser ens està veient gent que pensa home, això és bonic, però potser no és real. És real? Us ho pregunto als tres. I tant. És possible aquesta economia social, situar la persona al centre de l'activitat d'una empresa? Jo penso que justament, més enllà de les definicions, el que cal posar de manifest és que existeixen les empreses d'economia social i les cooperatives. És una realitat, vaja. L'exemple d'elles és un exemple concret, però n'hi ha moltíssims. A la nostra vida quotidiana, a vegades sense saber, moltes de les coses que fem, de les decisions que fem de compra, de venda, les fem sota la forma cooperativa. A vegades amb cooperatives, diguem-ne, més anònimes perquè són més desconegudes, però a vegades amb exemples cooperatius amb una imatge de marca molt potent que existeix en aquest país. L'economia social és economia que no genera grans sumes de diners, Àngel? No té per què, no té per què. I no està renyit una cosa amb l'altra. Hauríem de ser capaços de crear empreses cooperatives que poguessin treballar un gran capital sempre que el destí d'aquest diner fos reiteradament dedicat a la pròpia cooperativa i a fer créixer cooperativa, a fer que el cooperativisme anés creixent a partir de la participació de més gent. És a dir, cal tenir present que en tota cooperativa hi ha diferents destins del propi diner que la pròpia economia genera de la cooperativa. I a partir d'aquí el que s'ha de vetllar és que la inversió d'aquest diner sigui perquè la cooperativa es vagi engrandint, no pas enriquint, sinó engrandint amb més socis, amb més producció, i que per tant és una manera molt bonica que l'economia social pugui cada cop tenir una dimensió més gran. Mireia, vosaltres hi sou des del 1990. 99. 99, disculpa. És possible tenir un benefici econòmic i tirar endavant una cooperativa d'economia social? No t'estic preguntant si us heu fet riques, no, a veure, però... és possible perquè portem des del 99, és un esforç sobretot també si tu estàs dient posem per davant de les persones, nosaltres haguéssim pogut, cada cop que contractem algú, pagar-los uns sous de misèria, però en el moment que dius no, contractem la persona, li fem un sou digne, cuidem els treballadors i les treballadores, doncs, evidentment, el que passa que és possible en el moment en què hi ha imputats tants polítics, tants banquers, tants grans empresaris per no pagar impostos, si tots aquests diners que aquesta gent s'embutxaca es reinvertissin a l'empresa, en augmentar sous, en crear estructures d'empresa que afavorissin una vida més digna dels treballadors, aquests diners hi són. El problema és que se'ls embutxaca qui no toca. És què passa amb aquests diners, no? Molt bé, doncs amb aquestes reflexions, amb aquesta primera definició, primera idea de l'economia social, nosaltres tanquem aquest primer bloc, donem pas a l'actualitat amb aquesta microcàpsula. Fins ara mateix. El proper dimecres 20 de novembre tindrà lloc a les 7 de la tarda la nit dels emprenedors al Centre de Congressos del Tecnocampus. Durant l'acte, conduït per l'actor i humorista Pep Plaza, es farà el lliurament de la 13a edició dels Premis Creàtic, una iniciativa adreçada a les persones emprenedores que tinguin una idea de negoci que vulguin tirar endavant. Els guanyadors s'enduran premis en metàl·lic de 1.000, 2.000 i 4.000 euros. A més, gaudiran d'una bonificació de la incubadora d'empreses del Tecnocampus en modalitat Open Space i 6 mesos d'accés gratuït a l'Open Mind Systems, una eina de gestió integral per a emprenedors. Si estàs interessat en assistir com a públic a la jornada, pots inscriure't i rebre més informació visitant el web www.tecnocampus.cat. Seguim parlant, doncs, d'economia social. Ara ens endinsem en la qüestió de com s'està gestant i com l'estem vivint en els casos més propers. Xavier, quins exemples trobem d'economia social a prop nostre? Bé, potser intentaré posar exemples que són una mica més d'àmbit, quasi de país, perquè tota la gent que ens pugui escoltar i veure s'hi pugui identificar. Un cas que és molt conegut seria la Fageda, que és un exemple d'economia social, que és una cooperativa
que té dues missions, una missió transcendent que és donar feina a les persones amb discapacitat intel·lectual, però que això ho fa a través d'una missió instrumental però fonamental, que és amb la fabricació i comercialització d'un iogurt fantàstic. Sí, sí, de primera qualitat. Aquest seria un exemple, doncs podem parlar de Bacus també, en el camp de l'oci i del llibre, podem parlar també de l'Hospital de Barcelona, que és una cooperativa, o podem parlar, per exemple, que cada dia quan anem a la farmàcia i trobem els medicaments, això és gràcies a que hi ha una logística que és Federació Farmacèutica, que és una cooperativa que fa això, que posa a qualsevol punt del país els medicaments quan els necessitem. N'hi hauria molts més exemples, però aquests potser, com que són d'abast més general, hi ha experiències molt més locals, però que potser no són tan conegudes. Fantàstic. Àngel, en les ciutats mitjanes catalanes és fàcil trobar exemples de cooperatives? Bé, hi ha diversos exemples i alguns d'ells arrelats a tota una història, a tot un passat, i que, per tant, arrosseguen, per sort, una tradició cooperativista i que se'n troben. Es troben ciutats mitjanes, Terrassa, Sabadell, Mataró mateix, en la que hi ha experiències que es viuen actualment encara. I amb èxit, o que estan sobrevivint? Experiències amb èxit? Amb èxit, sí. Bé, crec que podríem parlar lògicament de Mataró. Mataró hi ha la fundació a la qual represento, que es va crear amb una finalitat bàsica que era recuperar el patrimoni cooperatiu, donar-li ús, dedicat a l'economia social, i dedicar la fundació també a la formació d'aquesta economia social, utilitzant els diferents espais per fomentar tot el que seria l'aspecte formatiu. I per tant, és una experiència que l'estem treballant des de ja portem diversos anys. L'any 2010 es va legalitzar aquesta fundació. El patrimoni pràcticament s'ha recuperat en la seva totalitat, després de ser expoliat per Franco, després de la Guerra Civil. I a partir de la recuperació amb la vinguda de la democràcia, doncs és cert que ha costat molt posar-ho tot en ordre, legalitzar-ho tot, i dic que encara no està del tot acabat, però és una experiència prou vàlida, molt bona, en la que properament, no gaire llunyà, posarem en marxa ja l'edifici del Cafè de Mar, que ha acollit els serveis territorials d'ensenyament durant 4 anys de la Generalitat de Catalunya i que va ser un espai cedit per aquest motiu, i que ara els cooperadors recuperem i donem ús ja a aquest espai, un ús de tornar a obrir el cafè, que serà en la vessant de cafè cultural, fer una sala polivalent al servei del cooperativisme, de l'economia social i, lògicament, del veïnat i gent que la vulgui utilitzar. I la part de dalt del cafè, de l'edifici, serà un viver de cooperatives, on donem oportunitat a noves cooperatives que s'hi puguin ubicar, i en una altra part de l'edifici compartirem els despatxos de la pròpia fundació, juntament amb entitats que hem estat parlant amb elles, que vulguin o puguin venir temporalment a la ciutat a poder tenir una petita delegació de moment i anar fent camí cap a l'economia social. Perfecte, un exemple ben viu. I Mireia, des del teu punt de vista, com són les persones que fan possible aquesta economia social, que fan possible aquestes cooperatives? Descriu-nos-les, com sou? Abans parlaves de mares, de noies i dones que es preocupen, imagino, pel futur dels seus fills, òbviament, i com creus tu, com ens podries explicar que són aquestes persones de les quals ens estan parlant en Xavier i l'Àngel? Parlar dels que som Artijoc, Artijoc ara actualment som 2 en procés de ser 3 i som persones com qualsevol altra, el que passa que posem per davant la nostra felicitat, mira que es parla d'EFA, integral de la persona que no pas el fet de ser riques o no, vull dir que no és que no vulguem ser riques, tant de bo poguéssim ser i destinar-ho en coses millors, però que posem per davant el fet que som persones amb tot el que implica ser persona, la vessant de mare, de dona, de treballadora, d'amiga, no sé com dir-ho, que no... Posar unes prioritats per sobre d'unes altres, no? Sí, i que també el desenvolupament com a persona també és important, que dir, no estem només per fer diners, sinó també com a créixer i que la cooperativa sigui un espai de creixement personal
i d'anar-te desenvolupant, que no et quedis estancada. Nosaltres des del 99 que treballem hem fet la nostra carrera allà, en el sentit que he après molt més allà que no pas a la universitat. Però no només a 2 mesos fan 4 i fer diners, sinó de dir, bueno, aprendre com a persona. Fantàstic. I enriquir-vos. Xavier, resisteix millor la crisi, l'economia social? Aquesta pregunta és una pregunta que es fa sovint. Jo diria que en una crisi normal, sens dubte, en una crisi com aquesta tan llarga i tan profunda, o ja no sabem si és crisi, sinó que és l'etapa en la que viurem els propers anys, home, per sort, les cooperatives són empreses que estan en aquest món i, per tant, per lo bo i per lo dolent. Aguanten una mica més, però no ens podem oblidar que estan competint en el mercat i estan en uns mercats molt difícils. A mi no m'agrada parlar de les cooperatives o de les empreses d'economia social com a empreses de crisi, sinó com el model empresarial que té elements de com han de ser les empreses en el futur, després de la crisi. Allò que hem de tenir de base i que hem de tenir en compte. Doncs moltíssimes gràcies per aquestes declaracions, aquesta descripció també de l'economia social. Arribem a la recta final d'aquest debat i veiem ara mateix la darrera microcàpsula d'actualitat. Fins ara. Cooncer és el projecte emprès per un grup de joves amants de la música. Han reunit tota la seva il·lusió i els seus esforços perquè tu puguis escoltar el teu artista preferit. És molt fàcil. Entra al web i proposa quin artista vols veure a prop de casa teva. Cooncer estudiarà la teva proposta i si l'artista està disponible, començarà a moure fils per aconseguir l'actuació. Només caldrà vendre un mínim d'entrades per fer-ho viable. El primer concert que es durà a terme gràcies a aquesta iniciativa serà el proper 17 de novembre. Rachel Sermani i Ramon Miravet seran els protagonistes al BCN Music Hall, un primer esdeveniment que ha tingut molt bona acollida. Cooncer continua fent viables més concerts, perquè junts no hi ha concerts impossibles. I acabem aquest debat sobre economia social plantejant els reptes de futur i com serà en el futur aquest tipus d'economia. Xavier, el futur de l'economia passa en bona part per un nivell de compromís social de les empreses? Jo crec que l'economia social, en general, jo penso que té un futur bo, sempre i quan les persones que desenvolupen aquest tipus d'empreses no només s'omplin la boca d'aquests principis, sinó que els practiquin de manera efectiva. Jo penso que alguns dels elements claus de l'economia social són elements de competitivitat per les empreses que no són d'economia social, també, i això és un tema fonamental. Quan parlem de flexibilitat, d'adaptació als cicles, les empreses ho han de fer, però és que les empreses d'economia social ho tenen en els seus principis. Però ho tenen a les bones i a les males, és a dir, quan s'han d'estrenyar el cinturó no fan, però quan hi ha beneficis també en poden gaudir. Jo crec que l'empresa intel·ligent del futur haurà de tenir en compte aquesta dualitat. Sembla que parlem com aquell qui porta a casa seva, que sàpiga també portar una empresa. Bé, és que l'economia la fem molt complicada, però al final les coses són molt més senzilles, si ens les expliquen bé, diguem-ne, i senzillament. Molt bé. Mireia, perspectiva de creixement es planteja a partir de quins valors la perspectiva de creixement d'una empresa com Artijoc? No sé, jo sempre, quan parlem d'economia, jo crec que economia i justícia social hauria d'estar ja com totalment fusionat i llavors creixement per part d'Artijoc, doncs nosaltres tampoc tenim gaires aspiracions a créixer. Creiem que, tal com està muntada la nostra cooperativa, ens volem mantenir dins un tamany manejable per evitar caure en segons quins vicis, però créixer per poder viure dignament. Fantàstic, és una bona resposta, clar que sí. Àngel, es vol impulsar una xarxa territorial d'economia social a tot el país, és així? Sí, és així. Degut a la primera Fira d'Economia Social que es va fer el 2012, en un dels debats que es van realitzar a la pròpia fira, va sorgir la idea aquesta de crear-nos, organitzar-nos com a xarxa territorial, perquè creiem que era important compartir experiències que s'estaven donant a diferents llocs del país.
Llavors, una manera de fer-ho possible, de donar a conèixer aquestes experiències, era fer això, crear una xarxa territorial, depenent, o no, en aquest cas depenem directament, de la xarxa d'economia solidària, i ens vàrem constituir el mes d'abril d'enguany, fruit d'aquesta xerrada que vàrem compartir a la primera fira. En aquesta segona fira, que s'ha celebrat ara fa una setmaneta, sí, fa una setmana, doncs hem tingut ja la nostra representació a la pròpia fira, en la que hem fet és, teníem dos mapes, un de Catalunya i l'altre de Barcelona, un plano de Barcelona, en el que demanàvem que les noves experiències que d'alguna manera no les teníem localitzades, doncs que s'identifiquessin i clavessin una xinxeta del color representant el tipus de producció que es feia i realitzava, i realment ha estat un èxit perquè ens ha vingut molta gent que ens ha anat punxant en els diferents planos i mapes que hem tingut i que el que hem fet és convocar-nos el 20 de novembre a la tarda a la seu de la XES, de la xarxa d'economia solidària, per poder arrencar amb aquesta xarxa territorial. L'objectiu és intercanviar experiències, donar-les a conèixer, fomentar la intercooperació. Això és una de les coses que des de la Direcció General també treballem per crear intercooperació, donar-nos a conèixer i poder fer força entre tots. Vers la pròpia economia social. Exacte, ser més i poder treballar amb empreses a ser possible d'economia social. Xavier, i el futur va per aquí? Quin és el futur de l'economia social? Fer força entre tots? O com ho veieu vosaltres des de la Direcció General? A veure, jo ara aquí tinc una dualitat, perquè en aquests moments circumstancialment estic a l'administració, però diguem-ne que tota la meva vida ha estat a l'economia social. Jo crec que l'economia social al nostre país és molt diversa, igual com és l'empresa d'aquest país. Hi ha microempreses, petites empreses, grans empreses. Jo crec que tot hi cap, perquè té uns principis compartits, bàsics, i jo crec que si som capaços de buscar molt sovint la dimensió, que moltes vegades és necessària, serem capaços de tenir empreses d'economia social en tots els sectors d'activitat. Fantàstic. Ja per acabar, que ens queda res i menys, quin seria el factor F de l'economia social? Una paraula, Mireia. Honestedat. Molt bé. Àngel? Compromís i compartir. I en Xavier? Doncs jo penso que la mateixa cooperació és un dels principis claus. Fantàstic. Doncs moltíssimes gràcies per ser aquí i per ajudar-nos a aprofundir en aquest concepte que ja havíem parlat fa unes setmanes, com dèiem, amb en Joan Lluís Jornet. Gràcies altre cop a tots vosaltres. D'aquí unes setmanetes tornarem a fer un debat sobre un altre concepte amb factor F, com ens agrada dir aquí. Bona nit. Fins aviat, espero. I doncs res, nosaltres ens podeu seguir a través de les xarxes socials, ja sabeu, qualsevol xarxa social que us acudeixi, busqueu Persones F i allà hi serem. Ens veiem la setmana vinent. Moltíssimes gràcies i tingueu sempre en compte el nostre factor F. Fins aviat, bona nit.